I la FELIP demana més claredat davant l'acord aconseguit entre la Federació de Municipis d'Espanya i el Govern Central per cedir els romanents dels ajuntaments a l'Estat. El president de l'entitat considera injust que només es concedeixin beneficis a aquells ajuntaments que acceptin l'acord. També critica que s'hagi aprovat només amb els vots d'un partit. Demà es reuniran tots els alcaldes de Balears per decidir una posició comuna. Si no se pot derogar la llei, per motiu que sigui, convé que hi hagi un diàleg franc entre institucions i que s'estan mos ho digui, que s'estan diguin el municipalisme, escoltau, això no se pot fer per això, per això i per això, i les sortides que tenim, tenim aquestes, aquestes i aquestes. El que no pot ser és que hi hagi unes negociacions del Ministeri en la Federació Espanyola on només un partit polític ha quedat plenament convençut, plenament satisfet, i on els altres no ho veuen clar o no els ha agradat gens.